A la sardana hi ha dues seqüències de passos, que són els passos curts i els passos llargs. Tots dos tipus de passos estan basats en dues unitats de moviment que són el punteig i el canvi. En aquest vídeo expliquem les dues unitats de moviment, punteig i canvi, i la seva combinació per fer els passos curts. Comencem pel punteig. El punteig és un compàs de dos temps i consisteix en treure la punta i en el segon temps tornar-la deixant al costat. La punta, aquí no hi ha pes, i quan es deixen al costat hi torna a haver pes. Per tant, queda punta, costat, punt, i, punt, i. I vist del darrere seria punt, i, punt, i. El segon pas és el canvi. El canvi també és un pas que consta d'un compàs i de dos temps. Es tracta en el canvi de tirar el peu una mica endarrere i amb el de davant creuar. Torno a fer. El peu es tira endarrere i aquí s'hi posa pes, aquí, i es creua i es posa pes, aquí. Si ho mirem de darrere és, tirem endarrere i creuem amb el dret, o cap a l'altra banda tirem una mica endarrere per poder creuar. Per tant, els passos curts, que consten d'un punteig i d'un canvi, fa així. Un, i, dos, i. Un, i, dos, i. Un, i, dos, i. I vist des de darrere quedaria davant, costat, darrere, creuar. Davant, costat, darrere, creuar. Davant, costat, darrere, creuar. És interessant mantenir el pes més aviat cap a les puntes. Tot i que estiguin els dos peus posats a terra, interessant el pes sobre les puntes, perquè després es pot fer més molla. Per tant, no el pes als talons, el pes a les puntes.